Catalunya triomfant tornarà a ser rica i plena en darrere aquesta gent tan ufana i tan superba. Bon cop de fals, bon cop de fals, defensors de la terra, bon cop de fals. Visca Catalunya! Lliure! Molt bon dia a tothom. Què porta a un home a l'últim instant de la seva vida, un 9 d'abril de 1938, a Burgos, a les 7 del matí, a cridar Visca Catalunya Lliure? Com entendre un excoronel de l'exèrcit espanyol que es passa tota la dictadura de Primo de Rivera intentant trobar els recursos necessaris per poder envair el seu país, el nostre país, i que el 14 d'abril de 1931 el primer que fa és proclamar la República Catalana? Com justificar, com poder assimilar la tasca dels germans Badia, de Miquel Badia, al davant de la policia del país, lluitant, com deia Rovira i Virgili, sempre contra les ombres que perseguien justament enfonsar el nostre país? A mi només se m'ocorreix trobar una paraula, i aquesta paraula és la paraula llibertat. I només d'aquesta manera podem entendre Carrasco i Formiguera, Francesc Macià o els germans Badia. Per què quedar-nos només amb un? Jo els vull els quatre. I penso que aquesta visió integradora del catalanisme és la que ens convé. Ells, i pocs més que ells, en aquells moments, tenien clar el concepte ple, integral, indivisible de llibertat. Com diria també Pau Casals més endavant, la llibertat no és negociable. I pocs homes en aquell moment, en aquella Catalunya, estaven tirant d'aquest concepte i no admetien qualsevol rebaixa o qualsevol negació. Per mi aquest és també un fet importantíssim. Avui som molts els que estem al darrere, però aleshores eren molt menys. El catalanisme encara buscava el somni impossible de l'encaix amb Espanya. Avui em sembla que els que encara pensen que és possible una altra Espanya són els que realment tenen el somni impossible. Som nosaltres els que avui som la majoria i d'alguna manera estem tirant endavant el somni de tants i de tanta gent que hi ha deixat la vida per poder arribar fins aquí. Bé, bon dia a tothom. El país s'enfronta a un repte gegantí, davant del qual durant tres segles no ens n'hem acabat de sortir. També és veritat que tenim una oportunitat al davant que és extraordinària, potser una de les millors o la millor que hem tingut en els últims tres segles. Per tant, està bé reflexionar sobre quins elements ens poden ajudar en aquest moment de la història del nostre país. Ara, quan venia cap aquí i sentia parlar el Lluís Duran i en Quim Torra, pensava que segurament la vida d'en Miquel Badia en particular ens pot inspirar algunes de les reflexions que em sembla que ens poden ser útils en un moment com aquest, en un moment en el qual cal construir i necessitem consolidar grans majories, en el qual necessitem trobar elements en comú, en el qual haurem de saber respectar també les inquietuds particulars de molts dels nostres que necessitem que sumin en aquestes majories sòlides. El país sempre ha sigut un país de ventall molt ampli, i d'un ventall ideològic molt ampli. I algunes d'aquestes persones que sovint s'han enfrontat, i a vegades s'han enfrontat durament, també en alguns moments han sabut trobar elements en comú. La família Badia, de la qual avui aquí tenim també alguns representants, venien de la Plana d'Urgell, una terra dura que havia canviat molt en les dècades prèvies al naixement dels dos germans de Badia, de Josep i de Miquel. Havien canviat molt perquè havien deixat de ser el clot de l'infern per convertir-se en la terra de regadiu més gran del nostre país. Gent dura, gent amb ganes de sortir-se'n a la vida, amb fam de victòria,
que havien emigrat cap a la gran ciutat, cap a Barcelona, com tanta altra gent de la seva generació, gent que venia de comarques i que portava sang nova a la capital del país, que portava un esperit, un compromís amb la terra que a vegades a la capital es tendeix a oblidar. Gent que venia de ventalls ideològics molt variats i que venia de llocs molt variats del nostre país i que coincidien aquí a la capital. Miquel Badia explica, ell ho explica, que poc després d'haver arribat a Barcelona assisteix a un míting on parla Francesc Macià i que en queda absolutament frapat, que en queda enamorat d'aquell home que parla. Immediatament després comença la dictadura. Miquel Badia, que és moltes coses, però que entre moltes d'aquestes coses que és un home molt valent, decideix comprometre's tan fermament com pot en la lluita en contra de la dictadura. Això el porta en el complot dels túnels del Garraf i, per tant, acaba a la presó. Acaba a la presó on hi ha testimonis anarquistes, que també estan a la presó, i en tenim memòries escrites per aquesta gent, que expliquen que la presència de Miquel Badia a la presó Model, no gaire lluny d'aquí, va ser molt dura, especialment dura, que la dictadura era especialment dura amb els independentistes catalans. I fins i tot es van arribar a plantejar, aquests anarquistes, i insisteixo que hi ha les memòries escrites d'alguns d'ells, es van arribar a plantejar la possibilitat de fugar amb Badia, és a dir, d'organitzar una fuga, no per fugar-se ells, sinó per treure Miquel Badia de la presó. Per tant, a vegades trobem lligams, la FAI, per exemple, neix a la presó Model de Barcelona. Trobem lligams estranys, o sorprenents, o curiosos, o significatius, o tot això alhora, entre persones que s'enfronten a un món que consideren injust, a una dictadura que consideren injusta, que s'hi enfronten a vegades des de perspectives diferents, i que aquestes perspectives a vegades els portaran a enfrontar-se els uns als altres en els anys posteriors, però que també troben elements en comú els uns amb els altres. Jo m'agradaria acabar amb una frase que va acompanyar el discurs de proclamació de la República Catalana fet per Francesc Macià, que em sembla que és especialment oportú ara. Catalans, sapigueu fer-vos dignes de Catalunya, cadascú al seu lloc, i Catalunya al cor de tots. Moltes gràcies.